Nens i nenes de 20 segons que sempre esteu a punt. Per aquí que dieu que sí o que no? Sí! I per aquí que dieu que sí o que no? Nens de 20 segons que sempre esteu a punt. Sabeu qui soc? Sabeu qui soc? No sabeu qui és el rei de la festa? Qui és el rei de la festa? Els Carnestoltes, qui heu dit per aquí qui soc? I per aquí qui dieu que soc? I per aquí qui dieu que soc? Senyores i senyors, un fort aplaudiment per en Carnestoltes! Thank you! El rei de la festa! Senyores i senyors, i avui vinc amb el meu ajudant! El millor ajudant del món! Senyores i senyors, un fort aplaudiment per en Farra! És el millor ajudant del món! En Farres! En Farres! Farres cap aquí! Farres cap allà! Xapa! Farres! Molta farra! Vinga, vinga! Tothom que està enxufat amb les mans! Farra, farra, farra! Festa, festa, festa! Vinga, vinga! Tothom que està enxufat amb les mans! Ai, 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 ai! Vinga, per aquí, per allà, per allà! Tothom que està aquí! El cap, el cap, el cap, el cap! El cap que està... Festa, festa, farra, farra! Per aquí, ai, ai, ai! Vinga, vinga! Vinga! Molt bé! Un fort aplaudiment, senyors i senyors, per en Farra, sí! Moltes gràcies a tots! Nens i nenes, tenim de viu! Atenció, agafeu una mà i la poseu davant vostra. Quants dits hi ha en aquesta mà? Sí! I en aquesta? Sou més intel·ligents que els d'Arenys de Mar! Un fort aplaudiment per vosaltres! Nens i nenes, deixeu un dit només en aquesta mà. Un dit. Un. Farres, explico cap allà, que no et veuen. Un dit, Preparats? Preparats a la una? Preparats a les dues? Preparats a la quatre? Baixem el dit. El pugem. Obrim el forat del mas. I el posem aquí, remenem, remenem, remenem. I amb l'altre dit, amb l'altra mà, busquem l'orella del company i remenem, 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 que remenaràs. Atenció, traieu tot i feu una pasta, traieu tot i feu una pasta. Pasta de la marxa, pasta de la festa. Pasta, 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 la llanceu. Deia això ben lluny. Epa, Farres. Atenció. Sense voler. Sense voler, Farres. Tothom d'en peus, tothom d'en peus. Vinga, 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 vinga. Tothom d'en peus, d'en peus, d'en peus. Atenció. Atenció, preparats? Atenció per votar. Voti, voti, voti. Sardina, qui no voti. Voti, voti, voti. Sardina, qui no voti. Voti, voti, voti. Sardina, qui no... Un moment, un moment. Un moment. Segui, segui, segui. Sardina, qui no segui. Segui, segui, segui. Sardina, qui no segui. Segui, segui, segui. Això no pot ser. Què feu vosaltres aquí encara? Però qui és aquesta senyora tan vella? Qui som? Oi que em coneixeu tots vosaltres? Digueu-li qui som! Vinga, digueu-li qui som aquests... La vella qui és? La vella Madalena? Oh, quina pudor! Oh, quina pudor! Sí, soc la vella Quaresma i he vingut aquí a posar ordre. Ordre! Marxa, festa! Cada de vosaltres aquí fa una setmana no es pot treballar a classe. Tots els mestres estan molt enfadats i els pares, Déu-n'hi-do. Tanta gresca no va bé per als nens. Els nens han d'aprendre. Oi que vosaltres voleu aprendre? I voleu fer-se grans? Però també volem gresca. No volem aprendre, però també volem gresca. Ah, voleu de tot, eh? Hombre, i tant que sí. Sí, tripartito, eh? Escolteu, nens, vinga, saltem! Festa, festa, festa! Festa, festa, festa! Festa, festa, festa! Festa, festa, festa! Tothom assentat, tothom assentat! Tothom assentat!
3, se senti, sisplau, gràcies. Ei, oi que estem molt cansats? Un moment, que la vella Quaresma em sembla que ens vol dir alguna cosa. Ella diu que... Interessant. Pot aquí. Sí, molt interessant. Perquè aquí els nens estiguin molt tranquil·lets, vosaltres us haureu d'anar allà a la vostra terra del Pirineu. A dalt de la muntanya, allà estareu. La caca de la muntanya no fa pudor. No, no. Encara que la remenis amb un bastó. Ai, sí? Però és que com marxem perquè hem perdut el vehicle? Doncs mira, ei, tu li agafes ella tot i cap a fora. Però un moment, el tracte és que l'any que ve podem tornar. Bueno, l'any que ve Déu dirà. Bueno. Apa, apa, aneu. Vinga, adéu-siau, nois, vinga, que vaig acabar, adéu-siau. Vinga, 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 vinga,